¿Aprender valenciano? ¿Para qué? Si no lo habla nadie. La meitat dels pares que participaren en la consulta de la llengua base votaren castellà. ¿Però per què? Molt senzill, Perquè consideren que no aporta valor als seus fills ser lingüísticament competents en una llengua que no es parla. No mos enganyem. Podem comptar en els dits d'una mà les persones que coneguem que parlen valencià en els castellanoparlants. És per això que la majoria dels castellanoparlants no creuen necessari aprendre valencià, però sí que els altres aprenguen castellà, ja que cada volta que es troben en un valencianoparlant, este els parla en castellà. Per a ells, el valencià que els parla en valencià no existeix, o és una raríssima excepció. Les persones no aprenen llengües per caritat, sinó per necessitat. Per tant, si ningú els parla una llengua, què necessitat tenen d'aprendre-la? Cap. El valencià ja pot ser la llengua històricament predominant al teu territori que mentre no facis com els castellanoparlants i parles la teua llengua a tot el món, mai deixarà de ser res més per a ells que un folklore exclusiu d'una minoria. A més, per a què ensenyar valencià a la joventut castellanoparlant si a la més mínima oportunitat els parlareu en castellà? Mantingueu el valencià sempre i a tot arreu i veureu com més gent es preocupa d'aprendre-la. I tu? Quina llengua parles en els castellanoparlants? La teua o la seua?